Jo haig de parlar en nom dels metges i haig de parlar en nom de la institució. Diguéssim que haig de parlar en nom de la professió. Se sent ara? Sí? Sí, sí. Haig de parlar en nom de la professió. A vegades hi ha qui associa que el Col·legi de Metges només representa els metges. No, nosaltres representem el bon exercici professional. A mi el que m'agradaria més és parlar no tant des d'una perspectiva gremial, que seria legítim, com defensar el que per mi em sembla que és el fonamental, que és la bona praxis mèdica. Bé, el lema de la taula, que el metge amb la realitat i receptes per triomfar, la paraula triomfar és una paraula que em produeix una mica d'incomoditat perquè hem d'entendre què vol dir triomfar, no? Per alguns pot ser una realitat econòmica, una projecció social, a vegades és la realització personal, professional, i a vegades no sempre són compatibles unes amb les altres. Per tant, trobar l'equilibri m'ha agradat molt el que has dit quan deies que un metge que no està en equilibri psicoemocional i per tant que sociabilitza, que fa esport o que cultiva altres activitats que el fan més complet, difícilment pot acabar sent un gran metge. Això està bé com a ideari i a més nosaltres ho defensem inclús quan fem els premis d'excel·lència professional, al reivindicar que el metge ha de poder cultivar totes aquestes branques, perquè a més és el que espera la societat que conreï, perquè el té de referència. I aquí és on voldria començar. Demanen que pensem, abans que sobretot situem el tema de les receptes. Jo crec que, esclar, és obvi que els que m'han precedit a l'ús de la paraula han parlat d'unes receptes per un model de professional, per un model d'organització, però en el sector hi ha molts models d'organització, molts models de metges que treballen amb organitzacions, formes d'organització diferents, que això li dona una gran riquesa de pluralitat, però també al mateix temps una dificultat per poder interposar quina és la fórmula màgica per donar pistes de sobre quin pot ser aquest triomf, aquest èxit que es pretén reivindicar. Jo diria la primera paraula és la qualitat. La qualitat, en tots els seus termes. Més qualitat, aquí se n'ha parlat, més qualitat i sobretot entendre el canvi de paradigma que estem vivint. Estem en un moment de crisi econòmica, una crisi que ha sacsejat molt els països com el nostre que tenen sistemes de sanitat universal, podríem dir gratuïta, però en tot cas el nostre sistema sanitari, vostès ho saben, amb les últimes retallades i l'ofec financer que està patint el nostre país, tenim un 20% menys del pressupost públic i això, evidentment, ha repercutit no potser en la qualitat assistencial de l'eix nuclear del sistema sanitari, no el moll de l'os, però que sí que ha afectat en determinats àmbits assistencials, sobretot la rapidesa en l'execució de proves diagnòstiques, en la resolució de determinades intervencions o tractaments, però no amb allò que és nuclear. I si allò que és nuclear no s'ha vist ressentit és bàsicament pel compromís ètic i professional dels metges i d'altres professionals sanitaris que, malgrat haver vist en aquests anys que els han retallat els sous, han mantingut el seu compromís i han donat al sistema sanitari, l'han fet mantenir com un dels jo diria més eficients pels diners que rep, però de més qualitat del món. I deixeu-m'ho dir perquè a vegades em pregunten aquests dies molta premsa, diu, escolti, què pensa vostè, què li diria vostè al conseller Comín sobre quines són les prioritats? Escolti, per mi la prioritat no és el pla de xoc, amb tots els respectes pel Parlament. La prioritat és trobar fórmules per aconseguir més recursos pel sistema sanitari, fer-lo viable i fer-lo sostenible. Amb això coincidim amb el conseller. Us haig de dir que, a més, tinc una excel·lent relació personal, però això no és obstacle perquè li pugui dir que el que em preocupa de veritat és que els professionals puguin recuperar el seu poder adquisitiu i sobretot que no oblidem un element per mi nuclear, que és el capítol de les inversions. Ara hi diré el nostre, però veureu per on vull arribar. Els metges
els professionals sanitaris aguanten el sistema públic perquè creuen que treballen al millor sistema sanitari del món. És una manera de dir-ho, millor sistema sanitari del món o un dels millors sistemes sanitaris del món. Podien doblar els seus sous, però si el capítol d'inversions no s'omple i van veient que la tecnologia no és la més adequada, que no s'inverteix en l'àmbit de l'aplicació de les més avenços més grans, que no es reposa material, òbviament la moral de la tropa la tindríem en aquest escenari cap avall. Hi ha hagut èpoques, i aquí és on volia arribar, que és obvi que la crisi també ha afectat el sector privat, ha fet que molta gent li vagi molt bé, pocs, i que molta gent no li vagi tan bé. De professionals també, jo diria del sector en general. Malgrat que hi ha una estabilització, com tots ho sabem, continuem tenint un 20% un 25%, un 30% a Barcelona, ciutat de persones que opten per una doble cobertura, però és cert que, i aquí s'ha dit aquest matí alguns dels problemes que tenim, però hi ha hagut èpoques que el sector privat ha tirat del públic. Hi ha hagut èpoques que ha sigut el públic que ha tirat del privat. És a dir, ja no parlo de la complementaritat ni de la col·laboració, però és obvi que els elements positius que m'ho hem donat tenir el sistema privat van ser també un estímul per millora del sistema públic, i és veritat que la incorporació de tecnologies i d'apostes estratègiques per part del sistema públic han estat un estímul pel sistema privat. Però ara els dos els tenim amb una certa crisi de recursos, però també l'amenaça en l'àmbit de les inversions. I la pregunta que ens hem de fer és si el sistema privat està en condicions per tirar, en aquest cas, ara fer de tirar de la pública, si ens dona l'oportunitat de tornar a ser, en aquest sentit, impulsors dels canvis i de millores en la gestió del sistema sanitari. Ho plantejo perquè l'àmbit de les inversions és clar, la tecnologia, però sobretot perquè, insisteixo, hi ha uns valors que han fet que, malgrat la crisi, s'hagi mantingut el percentatge de població que confia en aquest sector, que és, jo diria, la qualitat, per tant, en aquest sentit, les inversions, i un element que jo no els he sentit, o he sentit per parlar-ho poc, però jo ho haig de reivindicar-ho, que és la lliure elecció. No la lliure elecció de centre, no la lliure elecció de companyia, la lliure elecció de metge. El valor fonamental del sector és el professional. I un dels perills que jo detecto i que detectem en els últims anys és que aquest valor afegit pot no només estar quedant sent esbiaixat, sinó que, a més, el pot posar en qüestió. I el sistema privat pot acabar-se convertint, per raons de la crisi, en un sistema de nou assalariament que deixa de ser atractiu pels metges joves i que acaba sent una amenaça inclús per la pròpia professió. I això està passant. Jo ara no tinc la data on he vingut en diapositives al final perquè he decidit, perquè preferia dir-los les meves impressions. Nosaltres tenim en aquest moment més del 50% dels exercents del nostre col·legi són dones. L'edat mitja aproximada dels exercents és dels 52 anys. En el sector d'assegurança lliure, les dones representen un paper absolutament testimonial. El sector no és atractiu pels metges joves. Tenim una taxa d'envelliment que se'n situa 4 o 5 anys per sobre de la mitja dels exercents. Els metges nous que s'incorporen, més del 40% són metges que venen d'altres països de la Unió Europea. Això no tindria per què ser dolent en si mateix si ens vinguessin els millors. Però jo els vull dir que en aquest moment el problema més important que tenim en el sector, com també en el públic, és la precarietat en l'oferta de treball, sobretot dels sectors més joves. I aquesta oferta no es fa prou atractiva perquè l'oferta que es fa és bàsicament assalariada. És veritat que això ens interpel·la a la professió
interpel·la també a les facultats de Medicina perquè formem metges o hauríem de formar metges, i aquest és un dels motius pels quals hem convocat el Congrés de la Professió, si els metges del futur no saben gestió, abans ho hem dit, gestió, no només gestió clínica, sinó gestió de consultes, no només de la privada, sinó de la pública. Tenim altres reptes, que també són amenaces. Abans ho deia l'Eva, de bones pràctiques mèdiques des del punt de vista ètic i deontològic. I jo sé que algú d'aquí potser s'incomodarà però que ho sàpiguen, perquè m'agrada ser transparent en aquest tema, però no em tremolarà la mà per dir que avançarem en aquest terreny. Tot allò que s'ofereixi des del sector privat, el que no podem és deixar que el discurs que molta gent té interioritzat de que el que no es pot fer a la pública perquè està avaluat es pot fer a la privada de qualsevol manera, s'ha d'acabar. Si nosaltres volem defensar el sector privat, hem de defensar la qualitat del sector privat. Allò que està no només sota evidència, sinó sota guies de pràctica clínica, sota el consens professional i, per tant, escolti, totes aquelles teràpies, ofertes de tractaments que no estiguin validats, doncs assenyalem molt bé els professionals com han de fer-ho. Jo entenc que legítimament algú busqui la fórmula per completar el sou insuficient que li poden pagar o la participació que li poden pagar el que l'ha contractat o la companyia que li està també pagant honoraris. Però això no pot ser la justificació perquè des d'una clínica, des d'una companyia o des d'un despatx s'ofereixin tractaments que puguin suposar un abús pel ciutadà. I en aquest sentit hem d'informar bé el ciutadà, perquè tenim, com dèiem abans, un ciutadà informat, un ciutadà que mira internet o que no mira internet, però és igual. Ciutadans moltes vegades crònics que venen desesperats amb respostes a vegades que no són les que ells voldrien, però que poden trobar en aquest sector una necessitat de satisfer aquesta expectativa. I això té a veure amb la publicitat. I és veritat que hem reclamat a l'administració, la d'aquí i la d'allà, que s'apliquin normes per limitar determinats tipus de publicitat. El col·legi no té un servei d'inspecció per anar mirant tot el que es publica i tot el que s'anuncia, però és obvi que hi ha alguns sistemes de publicitat que atempten no només el bon gust, sinó que a vegades atempten les normes bàsiques deontològiques. Per tant, aquesta és una nova mesura d'aliança amb els propis ciutadans i per defensar els ciutadans d'aquesta qualitat que el sistema sanitari necessita, en l'àmbit privat, necessita implementar-se. Sol·licitarem a l'administració, de fet ja ho he fet en el conseller Comín, una taula negociadora amb les entitats per acordar un nou conveni marc i un nou model de contracte. No tenim regles del joc clares. Hi ha exempcions de professionals que surten del quadre, que no permeten. Aquesta situació de desconcert està generant en aquest moment no només una situació de greuge, sinó de molta preocupació. Nosaltres hem incentivat, i ho continuem fent, la creació d'associacions professionals com a nous instruments de negociació i de representació dels metges davant de les companyies. I, per tant, defensarem l'aliança entre grups d'especialitats per constituir aquestes associacions com a instruments d'interlocució i de negociació amb les companyies. Oferirem una plataforma jurídica sòlida a totes les especialitats que vulguin constituir-se com a associació professional amb aquesta doble visió, de garantia de la qualitat assistencial i també d'interlocució. Hem creat una comissió també per a la implementació de les TICs. Nosaltres, el sector, ha de reivindicar l'aplicació, s'ha dit abans, de les tecnologies. La història clínica compartida. Aquest és un avanç que el sistema públic ha assolit, o pràcticament ja ha assolit del tot, i respectant quins són els àmbits assistencials hem de poder comptar amb una eina, i el nostre país és líder en l'aplicació de tecnologies en l'àmbit de la salut, una eina que permeti que hi hagi aquesta continuïtat. És a dir, això no per preservar els clients, sinó perquè la història clínica, que és propietat del pacient, pugui decidir en cada moment amb qui vol anar
i que les dades que estiguin configurades estiguin integrades en aquesta història clínica compartida. Nosaltres facilitarem tot el que sigui instruments per a la seguretat electrònica i revisió d'accés a aquesta història clínica compartida per a l'atenció integral al pacient. I vaig acabant per dir que nosaltres apostarem i estem apostant per models d'organització no com a única fórmula, per models d'organització com és quirúrgica, societats professionals com a instruments d'organització professional, però també de desenvolupament de nous sistemes retributius dels metges que treballen al sector de l'assegurança lliure, amb aquesta idea que excepcionalment pots tenir assalariats, però la idea aquesta, saben vostès, i ara que hi ha el doctor Trias li puc dir perquè ell era conseller, jo he estat defensor en el sector públic, perquè vaig ser l'última cosa que vaig fer com a diputat, jo vaig tenir una vida també política, fa 22 anys, l'última cosa que vaig fer va ser ponent d'una llei que el doctor Trias va impulsar, que era la llei que permetia crear el model de gestió de l'atenció primària a través del sistema d'autogestió, el que es diuen les EVAs, l'atenció primària. I per tant, aquest és un model que en el fons respon als mateixos uns principis diferents del sector privat a el que és una societat professional i a mi em sembla que és molt interessant. I haurem de veure com, i el col·legi en aquest sentit s'ofereix, com establint també sistemes de reconeixement de la carrera professional. És a dir, com prestigiem el metge que ha fet l'opció no de fer activitat assistencial a la privada com un complement, sinó com una opció, doncs aquella motxilla que té a veure amb l'acreditació, que aquí té a veure amb les fórmules de recertificació que impulsarem, doncs com ho fem també comptant amb les societats professionals. I finalment, jo tenia 3 o 4 coses més a dir, però demano només una cosa. De la mateixa manera que he demanat a l'administració deures, com vaig parlar amb el conseller i el conseller, en aquest àmbit heu de posar una mica d'ordre, no per intervenir, però sí perquè les regles del joc estiguin ben definides. També reclamo, des de la posició que sempre hem defensat de l'autoregulació, com que me la crec, dic, el sector s'ha d'autoregular. Qui són els agents? Els agents són les companyies, els agents són les clíniques i els agents són els professionals. No parlem gaire entre nosaltres. Per dir que no parlem gens. Parlem a través dels mitjans de comunicació i parlem a través dels emissaris. Jo reclamo que ens puguem seure i parlar-ne, perquè podem convertir aquestes amenaces en reptes. Estem obligats a col·laborar, però el que no podem continuar és amb la selva existent. Moltes gràcies.